A partir del mes d'agost, el Vallès Occidental reduirà les tones de residus que es dipositen a l'abocador de Coll Cardús, a Vacarisses. El canvi en la gestió del rebuig suposarà un increment del 2,43% del preu del seu tractament a la comarca. Als propers 12 mesos només es podrà portar a aquest dipòsit controlat un màxim de 20.000 tones, un terç de les tones de rebuig estabilitzat generades a la planta. Això és conseqüència dels assentaments del terreny. Els dos terços restants del rebut generat al CTR del Vallès es portaran a altres instal·lacions a través del grup Grinyoera. El transport als nous destins és el principal motiu de la pujada del cos, d'1,85 euros per tona d'entrada a la planta. Així, a partir de dilluns, els municipis passaran a pagar 77,89 euros per tona. El preu inclou el tractament, el dipòsit i el cànon de residus. Així ho han acordat el Consorci per la Gestió de Residus, l'Agència de Residus de Catalunya i la Unió Temporal d'Empreses Concessionària del Centre de Tractament de Residus del Vallès Occidental. Un ple extraordinari celebrat el passat divendres va aprovar el canvi, després d'haver estudiat diferents propostes i valorat possibles destins. El dipòsit de Collcardús està pendent d'un projecte de clausura. Aquest procés requereix d'un conjunt de tràmits administratius que està previst que durin un any. Amb el mes d'agost arriben canvis en el funcionament d'alguns dels serveis de la ciutat. Aquest és el cas de la zona blava, que passarà a ser gratuïta tot aquest mes a la majoria de barris de Terrassa. A la zona blava més propera al centre de la ciutat, els parquímetres estaran desconnectats entre el 8 i el 27 d'agost. Aquesta zona més cèntrica és la que està delimitada pel perímetre que formen els següents vials, carretera de Montcada, carrer de Galileu, Rambla d'Ègara i carrers de Torres Garcia, Montserrat, Sant Valentí, Masadell, Sant Antoni i Topeta. Des de ja fa cinc anys, l'Ajuntament aplica diferents criteris a les zones blaves segons les necessitats. Els responsables municipals han constatat que els períodes de vacances de la ciutadania s'han diversificat. Aquesta diversificació provoca que l'activitat comercial a la ciutat, sobretot al centre, mantingui una intensitat força elevada a principi o final de mes. En conseqüència, la demanda d'aparcament es manté en nivells molt similars a la resta de l'any. Per aquest motiu es manté l'activitat de la zona blava més propera al centre els dies que es preveu una major necessitat d'estacionament de rotació. En canvi, els tècnics municipals afirmen que la necessitat d'aparcament de rotació es redueix considerablement a les zones més perifèriques. L'Ajuntament informarà d'aquesta mesura als conductors mitjançant cartells als parquímetres, al web municipal i a través de les xarxes socials. El Consell Comarcal del Vallès Occidental ha aprovat un nou codi ètic i de bon govern per garantir una gestió política propera i compromesa amb la ciutadania. El document és fruit del treball de la Comissió de Transparència creada fa uns mesos i s'ha aprovat per unanimitat al ple amb el consens de tots els grups polítics. El text recull els principis, les regles i els models de conducta a seguir per les persones que ocupen càrrecs electes i de lliure designació i per tot el personal. A més, vol fer un pas més respecte a la legislació actual i regular aspectes com l'acumulació de càrrecs, la publicació de les retribucions, la limitació de mandats, el cobrament de dietes i com actuar davant d'una imputació. En aquest sentit concreta, que la persona haurà de renunciar al seu càrrec quan hi hagi una citació de judici oral. Amb aquesta iniciativa, el Consell Comarcal vol deixar enrere una etapa en la que s'ha posat en dubte el seu funcionament ètic i transparent. Amb el nou Codi Ètic vol regenerar-se i redemocratitzar-se. Aquesta comissió de transparència i aquest Codi Ètic el que pretén doncs, és deixar enrere qualsevol sospita de funcionament poc ètic i poc transparent d'aquesta administració. El Consell Comarcal del Vallès Occidental és una de les primeres administracions que es doten d'un codi ètic i de bon govern. Els seus responsables defensen que és una eina valenta, agosarada i potent per oferir mecanismes eficaços, democràtics i transparents en la gestió dels recursos públics. És un bon instrument pel Consell Comarcal, però que esperem que no només sigui del Consell Comarcal, sinó que també se'l facin seus, o el se puguin apropiar, o el puguin agafar com a exemple, com a referent com a proposta per tal de poder treballar als diferents municipis de la comarca. Una comissió ètica formada per tres experts independents i externs a l'ENS Comarcal vetllarà pel seu compliment. Aquest grup de treball també assessorarà el Consell en matèria de transparència i accés a la informació pública. tècnics municipals instal·len una xarxa als elements escultòrics de la façana del teatre principal. Els treballs tenen lloc aquest dimecres i dijous i per aquest motiu el trànsit està tallat al carrer Teatre entre la Rasa i Sant Josep. Les restriccions, que també afecten el carrer Joaquim de Paz, tenen lloc des de dos quarts de vuit del matí i fins a les set de la tarda. En aquest punt es permet l'accés als aparcaments. L'objectiu d'aquesta actuació és garantir la seguretat de l'equipament i també de la ciutadania, després que el passat 18 de juny una calamarsada causés desperfectes a la façana del teatre principal, fent caure una part del conjunt escultòric de la part central. El següent pas serà reparar els danys causats en una de les escultures situades sobre l'entrada principal. Fins a finals de setembre no hi ha prevista cap activitat al principal, de manera que els treballs de reparació que s'hagin de realitzar durant els propers mesos no tindran cap afectació sobre l'ús de l'equipament. D'altra banda, un altre dels punts on es limita el trànsit aquests dies a Terrassa és el carrer Bertrina. Un tram d'aquesta via estarà tallat durant 10 dies per obres a la xarxa d'abastament d'aigua. En aquest cas, l'afectació és als matins, des de les 9 i fins a les 3 de la tarda. La zona afectada és la compresa entre el carrer Llibertat i la carretera de Mata de Pere. Els refugiats de la guerra de Síria arriben amb comptagotes a Espanya. Les polítiques que en permeten l'entrada són de competència exclusiva del govern central i de Brussel·les. Terrassa ja ha engegat diversos mecanismes per acollir refugiats des del passat setembre, quan un acord municipal amb Creu Roja, el Col·legi d'Advocats i l'ACNUR declarava Terrassa ciutat-refugi. Fa dos mesos naixia a la taula de treball sobre les persones refugiades. De fet, l'Ajuntament té prevista, pel tamany i possibilitats de la ciutat, l'acollida d'unes 20 persones, però la lentitud d'entrada de refugiats encara no ho ha fet possible. La falta de competències municipals en aquesta matèria porta la situació a un punt mort. Si vols fer-t'ho pel teu compte, li fas un mal favor, uh -huh. perquè després ni té la motxilla d'ajudes, ni té la condició de refugiat, llavors serà un immigrant que, que, que pot tenir problemes, perquè a més generalment són persones doncs, que, que venen de situacions m, m, tràgiques i, i llavors la, la integració en el país doncs, ha de ser una, una acció integral a tots els sentits. De moment, l'Ajuntament només pot destinar part del pressupost de solidaritat a les ONGs que treballen als camps de refugiats, que aquest any és de 51.000 euros. La gent, clar, estem tots una mica doncs, entre enfadats i, i, i impotència. No? De i llavors, doncs, no sé, potser es mirarà de fer alguna acció des de la taula de refugiats si ens podem ajuntar, que si ens unim tots, poder fer una acció més reivindicativa, més, de, més crítica cap a la Unió Europea, a, als estats europeus, perquè estan... no, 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 no tenim ni idea de, de quan decidiran que puguin entrar els refugiats. Aquest dimarts han arribat a Madrid 155 refugiats sirians que seran distribuïts als centres d'acollida de diverses províncies. Set d'ells aniran a Barcelona. Amb aquests nouvinguts, Espanya ja ha acollit 470 des de l'inici del conflicte. El govern es va comprometre a rebre'n 18.000. Els terrenys on actualment s'ubica de forma provisional l'Institut de Can Roca quedaran alliberats el 30 de juny del 2018. Aquest és el principal compromís que han aconseguit els veïns del Pla del Bonaire de l'alcalde Jordi Ballart en una reunió mantinguda aquest dimarts. Això ha de suposar que els alumnes del centre podran estrenar per fi el nou equipament al setembre del 2018. El veïnat demana ara a l'administració local que pressioni la Generalitat perquè compleixi els terminis. De fet, Ballart els ha garantit que se celebrarà una reunió de totes les parts implicades amb la Conselleria per parlar d'aquest tema. També hi ha novetats pel que fa a l'ocupació d'una part del carrer Vilafranca perquè sigui el pati del centre i així poder instal·lar més mòduls que donin cabuda als alumnes de batxillerat. Els veïns que sempre s'hi han oposat destaquen ara que la superfície serà molt menor de la prevista inicialment i que en lloc de perdre's 40 places d'aparcament, la xifra quedaria reduïda a una desena. A més, es farà un procés participatiu per a decidir l'ús dels terrenys alliberats quan l'Institut s'instal·li en la seva ubicació definitiva. Mentre no es produeixi el trasllat, els veïns reclamen poder utilitzar el pati del centre actual en hores no lectives. D'altra banda, en la trobada, membres de l'associació han presentat a l'alcalde els actes de commemoració del 40è aniversari de l'entitat, el gruix dels quals es portarà a terme durant la propera tardor. Són molts els joves badalonins els que aprofiten aquests dies de descans a les aules per provar sort i examinar-se del carnet de conduir. Ho fan, però, en l'última convocatòria abans que Trànsit tanqui les seves portes fins al proper mes de setembre. Davant aquesta situació, les autoscoles continuen reclamant més dies d'examen i més alumnes per convocatòria. I és que durant aquests darrers mesos, desenes d'alumnes volen presentar-se a exàmens abans que l'activitat s'aturi. Això, però, no és fàcil, ja que Trànsit decideix en últim moment quants alumnes podran ser examinats. D'aquesta manera, alguns d'ells no podran fer-ho aquesta setmana, tot i estar registrats per la prova, i ja hauran d'esperar el mes de setembre. Aquí hi ha un daltabaix fort per les autoescoles com jo, que en aquest moment examinem tan llarg del, del, del mes d'agost, 11 dies abans. llavors, com que no, a l'agost no, no, no es fa res, doncs llavors vol dir que és al setembre, i a, a partir de la primera quinzena. Però això, amb la jefatura de tràfic, no els interessa res ja t'espavilaràs com menges i com ho soluciones i tot. Això, això, passa cada any. Normalment a vegades tenim més sort i en del dia 20 es toca el 25. I ja són menys dies que perds. No obstant això, alguns dels alumnes que aquests dies s'examinen ho fan amb nervis per por suspendre. La badalonina Mar Alonso recomana als seus companys que mantinguin la calma i es concentrin únicament en conduir. No recomano posar-se nerviós, això per començar. Sé que és molt fàcil dir-ho, eh? però a vegades la gent es pensa que és més del que és realment. Perquè arribes allà i dius, ai, què em diran, ai, com serà l'examinador i tal, i al final no és res, simplement et dona quatre indicacions i el que s'ha de fer és anar tranquil, no confiar-se massa, perquè a vegades et confies molt que, jo què sé, si saps s'estaciona molt bé, dius, va, això em surt perfecte, i a l'hora de fer-ho igual falles. Llavors no s'ha d'anar no nerviós, però tampoc has d'anar confiat. Per cert que la Guàrdia Civil investiga dos veïns de Badalona per utilitzar aparells electrònics amb l'objectiu de facilitar les respostes a la prova teòrica del carnet de conduir a persones que contractaven els seus serveis a través d'internet, els que cobraven 2.000 euros per examen aprovat. El Línia 22 Hockey Club comença l'1 d'agost una nova etapa com a entitat pròpia de forma independent del Club Natació Terrassa. Les dues entitats van signar un conveni de col·laboració l'any 2006 que tenia una durada prevista de 3 anys, però que s'ha anat prorrogant fins ara. I és que aquest acord ha estat vigent tàcidament fins al 31 de juliol del 2016. El Línia 22 engega aquesta nova fase amb la voluntat de tirar endavant un projecte de promoció i pràctica de l'hoquei a la ciutat, com havia fet fins ara, però desvinculant-se del natació. Després de 10 anys de col·laboració, les dues entitats esportives han revisat el conveni tenint en compte l'evolució d'en dues parts en aquest període, així com la situació del seu entorn social i econòmic. Després de diferents reunions de treball entre les dues entitats, s'ha arribat a l'acord que a partir del mes vinent finalitza el conveni establert l'any 2006. Des del Club Natació Terrassa s'afirma que aquesta aposta afavorirà el ple desenvolupament del Línia 22 com a entitat específica de la pràctica de l'hoquei. El Natació ofereix, si fos necessari, el seu suport en temes logístics i en tot allò que pugui sorgir durant aquesta primera fase. Les dues parts asseguren que seguiran col·laborant per afavorir una bona relació de convivència esportiva veïnal i de ciutat. El restaurant La Venta, amb la seva perla del mar i la terra, s'ha endut el premi a la millor proposta culinària de l'última edició del de Tapa en Tapa. En un acte celebrat aquest dimarts a la plaça d'Idó, el president del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, Lluís Ristol, i el regidor de Cultura, Jordi Flores, han entregat els premis a les millors creacions. L'èxit d'aquesta iniciativa, ja consolidada en el calendari gastronòmic de la ciutat, es reflecteix en dues xifres de rècord. La primera, ja coneguda, és que l'edició d'enguany ha comptat amb la participació de més establiments que mai, amb un total de 71 però la dada més significativa és la del conjunt de tapes venudes. Concretament han estat 101.324 les tapes que s'han consumit durant les quatre setmanes de degustació, fet que significa un augment de prop d'11.000 unitats respecte a l'any passat. Què volem més, no? O sigui, l'any passat ens pensàvem que ja seria difícil superar-ho, aquest any ho hem superat, i no per una, sinó per 11.000 tapes, que són moltes tapes, eh? i això també ens dona una, una nota global del que és aquesta ruta. No? i llavors també tenim que valorar molt que si mirem les tapes del primer any a les tapes que s'estan fent a dia d'avui, doncs la, la qualitat i, la, i, i, la, i el valor de la tapa ha pujat molt. Es una recompensa y, y ánimo, nos da mucho ánimo para continuar haciendo este trabajo, porque como he dicho antes, todos los que han participado en, en la ruta esta de las tapas no es rentable. Y entonces, pues bueno, yo le quería dar las gracias a todos los que participen y que se animen, porque somos muchos más, que se animen todos porque le demos un nombre que tenía ya bien ganado eh, Terrassa y sobre todo Can Anglada con las tapas. Després del restaurant La Venta, de Can Anglada, en segon lloc ha quedat el Bar Galàxia. La tercera plaça ha estat pel restaurant Súbit, guanyador de l'edició de fa dos anys. D'altra banda, l'organització ha concedit un accésit a dos altres establiments, el Colmado 1917 i el Tívoli. Curiosament, tres dels cinc finalistes participaven en el certamen per primera vegada. En aquesta edició s'han recollit 523 butlletes de valoracions i hi ha hagut 11 usuaris que han recorregut els 71 establiments participants. cada 25 de juliol, el cant dels ocells ha tornat a sonar a la serra de Pàndols, un dels escenaris clau de la batalla de l'Ebre en el marc de la Guerra Civil Espanyola. Avui es complien 78 anys del pas de les tropes republicanes pel riu. Per això, 10 soldats de la lleva del Vivero que hi van participar han acudit a la cota 705 del Pinell de Brai, on han estat homenatjats ells i els companys que hi van perdre la vida. L'homenatge ha servit per deixar constància que, malgrat el pas dels anys, per a molts, la ferida de la guerra continua oberta. I això no, no es pot perdonar a qui té la culpa. El que es va aixecar amb armes, que va començar-ho, jo no el puc perdonar. En l'acte d'homenatge hi ha participat Raül Romeva, conseller d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència de la Generalitat de Catalunya, que s'ha mostrat disposat a fer el possible per intentar superar les conseqüències del conflicte. Per això ha anunciat la posada en marxa d'un estudi de geolocalització i documentació amb alta tecnologia que ha de permetre localitzar totes les fosses de les Terres de l'Ebre. Aquesta és una cosa que feia molt de temps que s'havia d'haver fet, que malauradament no s'ha pogut fer fins ara o no s'ha fet fins ara i que nosaltres volem corregir. I és la, per mi una de les coses més importants, no només en el cas de les Terres de l'Ebre, també en el cas del Pirineu, que podem fer en, els propers, en els propers, les properes setmanes. És una tecnologia molt moderna, és la més moderna a la qual nosaltres disposem. Estem parlant de geolocalització i per tant tenim en aquests moments unes capacitats que tècnicament potser abans no es tenien, però que ara les tenim i per tant per tant, eh, ja no hi ha excusa per no fer-ho. Volem fer aquest estudi geològic. Volem, per primera vegada, determinar quantes persones poden haver-hi encara en aquests moments en totes les Terres de l'Ebre sota, doncs, eh, doncs, sota qualsevol dels espais del territori. Tot això, per tant, és l'assignatura pendent més important que tenim, no a Catalunya, no, a tot el territori, diguéssim, de la península, perquè aquest, aquest treball no s'ha fet enlloc. El govern ha encarregat l'estudi a la Universitat Rovira i Virgili, que el durà a terme el segon semestre del 2016. Els resultats del treball permetran calibrar l'envergadura del projecte, el calendari d'obertura de fosses i el pressupost que s'hi haurà de destinar. L'acte commemoratiu ha culminat amb una ofrena de flors i una missa dedicada a les víctimes de la guerra. Durant tot l'estiu, el Maram, el Centre d'Interpretació del Peix de la Confraria de Pescadors de l'Escala, proposa activitats per donar a conèixer tot el relacionat amb el món de la pesca. Es fan visites guiades a la subhasta del peix i a la sortida de les taranyines, tallers de cuina i de pesca, conferències, activitats adreçades a tots els públics. Ani especialment pensades pels més petits, tot i que els grans també s'hi afegeixen, com és el cas de fer pots de les tradicionals enxoves de l'escala. Interessant i al mateix temps em sembla que necessari, no?, divulgar una tradició bimilenària aquí a l'escala i que no perdem les tradicions, perquè si perdem la tradició eh, perdrem les identitats. I el que ens interessa, sobretot en el món actual, doncs, és conservar eh, les particularitats del nostre poble, conservar eh, la indústria anchovera i que la gent se li interessi per un producte eh que té història i a més a més té molta qualitat. Els pares veuen bé que els seus fills coneguin aquest tipus de procés i els joves una vegada passat el fàstic inicial de tallar el cap a l'anxova, acaben passant una bona estona. A mi m'ha agradat molt quan li traiem el cap a a l'anxova i m'han dit que primer es diu saito, si sí, es diu saito i després quan ja està confitat es diu anxova, això no ho sabia i bueno, m'he quedat molt impressionat quan passava que m'han dit que al cap de vuit mesos ja ens ho podíem menjar. Una vegada acabat el procés es fa la foto de grup amb el pot que cadascú s'emporta cap a casa. Es podran menjar les anxoves quan estiguin confitades, aproximadament a principis de l'any vinent. L'herba bracera o l'escursonera, són només algunes de les múltiples plantes que creixen pels entorns de Terrassa. Antoni Comelles ha fotografiat moltes d'aquestes espècies que ara es poden veure en una exposició al Centre Excursionista de Terrassa, al carrer Sant Llorenç. La mostra, que es pot visitar fins demà divendres, recull fotografies de plantes que l'autor ha trobat al Pla del Bonaire, des d'on es veu Montserrat i la Mola. Les espècies creixen en camps, camins i masos, tot i que ningú no les ha plantat, adobat ni regat. Es tracta de plantes que es poden contemplar a la primavera, però també n'hi ha algunes que creixen ja a l'hivern o fins i tot en ple estiu. La chef Tomassa explica en tres contes on les verdures són les protagonistes. És l'espectacle Bon Profit que aquest dimecres a la tarda s'ha pogut veure a la plaça de Can Roca, dins del festival Som Estiu. La companyia Tanaka Teatre ha explicat als nens i nenes d'una manera divertida que fer exercici i seguir una dieta equilibrada és bàsic per estassar. Els més petits han vist en directe com unes llavors s'han convertit en unes hortalisses fresques. Tot plegat de la mà de la Tomassa que ha mostrat els secrets de la seva cuina. Els nens i nenes també han pogut formar part d'un jurat d'un concurs de bellesa de verdures i han viscut una història d'amor en forma de tragicomèdia xexperiana on triomfa la convivència dins l'oig. El proper espectacle del Som Estiu serà demà divendres a la plaça del Roc Blanc. El màgic Sergio portarà el seu simplement màgia dalt de l'escenari.